dia, avui farem un taller, que és un taller-joc, que fas, bueno, que has de fer amb altres persones, que no el pots fer tu sol. Llavors, jo en aquest cas ho faré amb els meus germans, i us convido a que els digueu als vostres pares, mares, germans, cosins, avis, àvies, amb qui estigueu convisquent aquests dies, de fer aquest taller, que és superdivertit. Vale. El que farem serà, bàsicament, crear personatges ficticis. Vale? Com ho farem? En aquest cas, a casa som tres germans, llavors farem tres parts del cos diferents. Llavors, començarem fent el cap. Vale, aquesta és la meva part, vale? Llavors, plego. I aquesta és com la part que sobresurt del meu coll. Llavors, la persona que ve ara haurà de seguir el cos a partir d'això. Vale, Rita Martí. Vale, jo t'ho passo a tu. Tu li passes a mi. I després de la Rita, passes a la Rita. No miris. Vale. Vale, això és el... Aquí, eres un cos. Vale, ara tothom a fer cos. Vale. Aquest és el meu cos. I... Feu, no sé on parar-ho. Vale, així. Ara els posem aquí, els tenim tots? Sí. Moment del desplegament! Brutal! Primer personatge! No sé si no tinc les cames, no? Brutal, vale, brutal aquest personatge. Segon personatge! Ah, vale. Uaaaaah! Ui, xulíssim! Sí, l'últim personatge! Uaaaaah! Que xulos! Xulíssim! He vist que ho has fet amb vida perquè es veia una mica i mireu!